L'equip B del Sant Jaume d'Enveja és l'última víctima del Godall Futbol Club a la quarta catalana de les Terres de l'Ebre. Van caure per 0-6 davant un equip que està batent rècords. De moment, el Godall suma els punts de 3 en 3. En els 22 partits que ha disputat, ha aconseguit 22 victòries. En total, 66 punts i a 17 del segon classificat, el Campredó. Asseguren que l'única recepta per assolir aquesta fita és tindre un equip ben avingut i que les ganes són més importants que les forces físiques. És la unitat dels jugadors, se coneixen tots des de minuts, des del futbol base, la majoria han jugat junts, el grup, els coneixem i se porten bastant bé i és això, simplement això. Hi havia 4 veteranos, més la joventut que han vingut, han vist com corren els jovens i s'han implicat totalment. El passat dissabte, el calendari havia emparellat el líder amb el coet de la classificació. Malgrat la distància, però, els locals van poder millorar el resultat del partit d'anada quan el Godall va vèncer per 11-0. El que no van poder fer els líders va ser superar la barrera dels 100 gols com pretenien. Amb els 6 marcats, el Sant Jaume d'Enveja se situen en 98 gols. La setmana vinent tindran l'oportunitat d'aconseguir el repte en la seva visita al Bot.